això és molt bo pels nostres nanos. Competeixen amb gent amb discapacitat, amb gent sense discapacitat. Et dona un renom al Club Natació Barcelona, a més, se'ns ha portat sempre, sempre, i aquest any, com no, encara més amb la situació del Covid que hi ha, i se'ns ha portat molt bé, i tot això el que fa és obrint-se, sobretot els esportistes, psicològicament, físicament, esportivament, és un gran què. S'està convertint en un dels principals events dins del seu esport, de la natació. Sí, venía con el objetivo de, ya que nos hacían este regalo de poder competir por primera vez desde el año pasado, esta ha sido mi primera competición, pues intentar hacer la mínima para los Juegos. Y objetivo cumplido, he conseguido la mínima, así que ya tengo el pasaporte. Pues mira, hay mucho nivel porque al final hay que pensar que somos muchos los deportistas. Yo creo que casi toda la selección de las tres federaciones, de las cuatro federaciones, hemos venido aquí a intentar hacer las mínimas. Han caído unas cuantas, mínimas A, mínimas B, y hombre, estamos en un año súper importante y hay que aprovechar todas las opciones que tenemos para intentar conseguir esa clasificación para los Juegos. Así que esta era la primera de este año y bueno, pues para mí ha empezado muy bien y nada, ya con muchas ganas de que vengan las siguientes y de tener un año por delante que espero que la guinda sea en Tokio conseguir medalla. Bueno, era un campionat que tampoc havíem plantejat una preparació al 100%. Sí que el preparàvem, no en la seva totalitat, i realment estem bastant sorpresos amb el resultat que hem fet. No esperàvem tan bons resultats tant ahir com avui, i la veritat que veníem forts, però no tant com ha sorgit. Marxem molt contents, jo, el meu entrenador, Jaume Mercè, considerem que hem fet molt bona feina. Considerem que els resultats han sortit. Ja et dic, moltes coses hem de millorar encara, petits detalls, però en general ha sigut una competició molt, molt bona. I res, això és el que ens dona motivació, seguir aquest camí, que estem treballant molt bé i esperem que seguim igual.